toca fer camí. Avui toca fer camí i tirar cap endavant. Per què? Per ser una miqueta més feliç. Avui ja sabeu que porto la setmana tancant temporades. Avui toca tancar temporada amb la secció de Misteriosament Feliç amb Jesús Ferrer. Bon dia, Jesús. Hola, bon dia, Jordi. Ui, que tranquil, què fent? Ai! No. És que avui he decidit, per fi, Sí. parlar de la felicitat. Parlar Després de 43 episodis he pensat, trobo que avui ja tocaria. 43, portem ja? 44 o 45, no sé quants. Ostres, això són molts, no? Una bestiada, sí, sí. Molts. I els que queden, no? Sí, però com que he estat fent els preàmbuls i un dia vaig dir, doncs potser algun dia, i he pensat que potser l'últim dia és un dia interessant per explicar les claus de la felicitat. Les claus de la felicitat. Pues explicar-nos-les, vinga. Pues bueno, avui comencem un programa que es diu que la sortida és pacadins. Llavors, a veure, per on podria començar? Podria començar, l'altre dia vaig anar a jugar a paintball en els meus alumnes. Ostres. A Móra d'Ebre, Fa mal, eh? a Móra la Nova. Sí, vaig acabar ple de blaus, però ple. A Móra la Nova, un dels paintballs més grans que hi ha a la província de Tarragona, i em van dir, aquí està la pista, per dalt, pel marge de dalt hi ha un puesto que te pots amagar, i pel marge de baix no va ningú. I dic, hòstia, doncs aniré per al marge de baix. I tiro pel marge de baix, clar, jugant en adolescents 17-18, uns homenots que em passen un pam tots, unes esquenes així, i no sé com vaig pel camí de baix, esperant a veure si em sortia algú, i no em surt ningú, i veig la bandera, tio. I no sé com, veig a 2 o 3 que es morien, que quan els toquen al cos han de dir, me'n vaig a casa, conto hasta 10 i torno a sortir. Jo els veia que anaven caminant aixecant l'arma. I jo veia la bandera. Pues no pujo corrent, agafo la bandera i pel mig de la pista, con dos cojones, començo a córrer com si no hi hagués demà i comencen a sortir els meus companys disparant a tothom i arribo i porto un tio de 50 anys els havia robat la bandera als adolescents. Bueno, va ser apoteòsic, vaig tardar 4 minuts en tornar a respirar, perquè clar, jo no havia fet un sprint en feia anys, i bueno, va ser apoteòsic, i a partir de llavors van anar per mi, vaig acabar en 2 blaus aquí, un altre aquí, 2 a la cama, anaven a per mi, i bueno, me vine a arribar, i pues bueno, pues a l'acabar, me diu un alumne, diu, Jesús, diu, veus este blau d'aquí? Clar, és que els blaus eren bèsties, O sigui, Sí, no, són forts. els blaus són bèsties, perquè si estàs prop, diu, Jesús, este blau que m'has fet aquí, diu, ha sigut tu. I és un xiquet superbon xiquet dels que trobo bones notes, dic, hòstia, caram, ho sento, tio, me perdones? I ell me fa, sí, jo, Nic, i tot això m'ho ha fet, no ho sé, algú. I mos vam perdonar perquè vam veure que allò era un joc i estàvem allí tots esmorzant tots junts, érem tots la mateixa classe, i havia sigut virtual el combat. El combat havia anat a mort, el combat. Clar, no, per la gent que no sap que els paintballs no deixen de ser com una simulació de guerra. Sí, en pintura, sí, però en pintura, si estàs prop fa mal i et deixa un blau que te cagues. Fa mal, sí. Pues la vida que estem vivint és com un videojoc. Has vist la pel·lícula Free Guy? Sí, Pues el que vull parlar avui és molt semblant a Free Guy. Us ha passat mai que estàs mirant les xarxes socials? No sé, jo no estic al TikTok, però veig que en TikTok també te passen els minuts, però jo què sé, jo estic a l'Instagram, o suposo que al Twitter també m'ha de passar, i te pots estar com a mitja hora i de moment obri els ulls i dius, ostres, faig tard a la feina, no he fet el sopar, hòstia, estic fent no sé què. No us ha passat? Jo crec que li passa a tothom, no? Sí. Que te quedes allí immers i et passa l'espai, el temps, te pot estar entrant algú i tu estàs allí. Pues jo sóc de la teoria que en esta vida, si no som plenament feliços, si sofrim una mica, és que estem en una mena de videojoc. Una mena de videojoc. Què vol dir? A l'episodi anterior, fa 2, vam parlar de la caverna de Plató, que si el que veiem són sombres o és simulat del real, o és realment el real, i no sabem molt bé el que estem veient, i a l'episodi passat ens va sortir les vídeos anteriors que el Lama Xanan em va dir que jo tenia una missió en esta vida i que això era com una broma. O sigui, vens aquí, has de fer la missió i clar, tu sofrixes, els catòlics diuen esto és un valle de làgrimes, hem vingut aquí a patir, i si agafes la freqüència te'n dones compte que és com un videojoc. O sigui, a tu et posen dins un videojoc, tu has d'anar salvant les pantalles i tu li agafes mania al teu monstru que te ve, al que li dispares,
però que una de les coses que podem fer en este videojoc, això és com un món de somnis, en este videojoc que estem vivint, que és el que vivim, o sigui, el que pensàvem que era real, jo crec que no, i si tenim una miqueta de sofriment és que no hem despertat, se pot viure amb pau i felicitat quan descobreixes que és una broma. O sigui, que tu has de fer la teva missió, la fas bé i en el que te sobre, però que no té cap sentit tot el que està passant aquí. Llavors, la primera norma que diria per la recepta de la felicitat seria que mos perdonéssim. O sigui, jo vaig perdonar... Bueno, la Cram me va perdonar a mi perquè li vaig fotre una bala aquí que te cagues, perquè era una broma el que estàvem fent allí. Era una broma. No anava en sèrio. O sigui, hauríem de perdonar a tothom que mos pensem, que mos fa la punyeta, que mos... el Putin, el veí, el del bar que posa la música hasta les tantes. Podríem començar perdonant a la gent, però és que la sortida és pa dins. Llavors, l'altra fase que podríem fer és perdonar-nos. O sigui, jo sóc innocent, el que m'està fent aquell que m'ha disparat aquí, no passa res, ell no sabia el que es feia, jo al seu lloc hagués fet el mateix. Estic recopilant moltes frases dels 40 i pico episodis que han anat sortint, perquè en un principi eren fites per a començar a explicar coses, i mai ho he explicat, m'he oblidat, perquè he anat posant tantes fites que no van a cap banda, pues hauríem de perdonar-nos de que cap dels enemics que tenim aquí són enemics, que és una broma, que a més entrem i sortim de les vides i mos oblidem i no sé què. Següent tema que podríem parlar és de viure l'ara i aquí, o sigui, tota la vida que mos està passant només passa ara. Deixa anar el passat, deixa anar el que faré la setmana que ve, el que faré l'any que ve. Viure amb molta passió l'ara. L'altre tema que entraria en aquesta recepta de la felicitat seria viu en passió i arrisca. O sigui, arrisca què és? Jo estava baix a una zanja i vaig veure la bandera. És que al fi i al cap això és una broma. Arrisca en esta vida perquè arriscant podràs, pues, bueno, primerament podràs perdonar, perquè arriscar-te a perdonar ja és un bon risc, però arriscar-te a viure, arriscar-te a seguir la teva passió, arriscar-te... Els artistes ho tenen molt clar, de viure la seva passió, però que la gent que no som artistes fa cosa perquè anem a treballar, fem de pare, anem a comprar perquè és obligat, i no arrisquem mai res. Llavors, no provem coses noves. Provem coses noves perquè al fi i al cap és una broma el que estem vivint aquí. Llavors, a mi la Masha anant m'ha dit tu hauries de fer sempre coses noves, i jo allí vaig començar a vindre aquí al programa de ràdio, perquè jo quasi no havia fet mai ràdio, feia molt temps que no en feia, i jo no havia parlat mai d'aquests temes. O sigui, vaig arriscar i em vaig posar a explicar unes coses que ni tan sols jo ho sabia, i gràcies a... Això em passa també a l'institut. Jo aprenc tant com els alumnes, o sigui, veient els alumnes jo aprenc, i aquí explicant coses tinc que donar les gràcies, Jordi, perquè jo he acabat d'entendre coses que me pensava que les sabia, però con dos cojones vaig vindre aquí a explicar-les i no tenia ni idea del que sabia, i venint aquí arriscant a fer una cosa superabsurda, a mi m'ha felicitat una xica per l'Instagram i mi diu, com pot ser que en Posta Ràdio se parla d'estos temes? I m'ha fet molta risa, dic, sí, jo també me va sorprendre perquè totes aquestes coses són molt de ciutat, i les veus a YouTube, i les veus a les grans ciutats, i temes d'espiritualitat a Tarragona, ciutat, així, i llavors tot passa a Barcelona, passa a Madrid, passa a València, hi ha un gran moviment, i sobretot està passant a Sud-amèrica i està passant a l'Orient. Tots aquests temes d'espiritualitat està passant a ciutats molt grans, i com pot ser que estigui passant a un poble com Amposta, que hi hagi un zumbat bueno, hi ha un munt de gent que apoya, que m'envia missatges, però aquesta xica em va fer molta gràcia, que m'ha dit, com pot ser que Amposta Ràdio parli d'això? Dic, bueno, algú tenia que arriscar. I més o menys, la recepta anava per aquí, de que a Free Guy mos explica que la vida és un videojoc, però quan Guy aconsegueix parlar amb la programadora seria una mena com la que va fer el món. Parla amb el programador, la programadora li dona unes ulleres i ell de moment veu que tot el que vivia era fictici i que aquí es vivia un altre pla, no?
I llavors comença a despertar, és un jugador d'intel·ligència artificial, un jugador fictici, que cobra vida i el mateix programador li ha donat el lliure albir, el llibre albedrío, que podria fer el que volgués, i gràcies a la intel·ligència artificial aquell personatge decideix deixar d'anar al banc i l'atracaven tots els dies, deixar d'anar, i de moment comença a buscar altres personatges i els intenta convèncer que no és normal el que estan vivint i que haurien de despertar. Pel·lícules que parlen del despertar, n'hi ha moltíssimes, estem parlant de Matrix, estem parlant d'Avatar, estem parlant de moltíssimes, de moltíssimes. M'he volgut centrar en Free Guy perquè és on està més visual, però que aquí on estem vivint és com una broma i la felicitat apareix quan descobreixes que no t'ha fet res el que passa per davant i el trauma infantil aquell que vas tindre, perdona't, perquè pobre senyor, pobra senyora, ho va fer perquè era la seva missió, com us va dir la Maxanant. Les ànimes pactem a vindre aquí i més o menys anem entropeçant sempre les mateixes ànimes i Shakespeare, a un episodi molt al principi, la primera temporada, Shakespeare va dir que la vida és un teatre. O sigui, jo li vull dir que és un videojoc i que la resposta està cap a dins. I a mi m'agradaria més o menys acabar, perquè no sé com anem de temps. Bueno, ens queden 3 minutets. Voldria acabar que el que realment som, si mirem cap a dins i connectem la nostra xispa divina, jo voldria demanar a l'audiència que qui no tingui un Déu que se l'invente, perquè estem buscant ídols cap a on no toca, busquem els diners, el cotxe, la feina, el currículum, i la resposta està cap a dins, i si mirem cap a dins, jo em vaig tatuar tot el braç, on sortia aquí la persona, i si mires cap a dins, podries connectar amb la intuïció, i si mires més cap a dins, podries connectar amb l'equilibri universal, podries connectar amb la font de l'amor, podries connectar en una intel·ligència que no té res a veure amb la nostra. Llavors, jo he aconseguit, jo tot i ser superdotat, la meva ment era ridículament absurda, quan connecto en la ment universal, no hi ha odi, no hi ha rencor, és tot amor, allí no hi ha infern, és tot amor, i jo li demano a la vida, a l'equilibri universal, per favor, quin programa faig avui? De què parlo? I em contesta amb la intuïció és el que està més propet de mi, i a mi me venen idees, això ho saben molt bé els artistes, jo crec que els grans compositors... És que estic fent un repàs dels 40 episodis que hem estat parlant. Que no són pocs, Que els artistes, realment, aquella cançó, els Beatles, no la van fer ells. Van connectar en algo, la inspiració artística. Que els pintors, quan fan una obra d'art, no sé si ve d'ells, hi ha un moment en què connecten. A la pel·lícula Soul també es veu que els artistes connecten en la inspiració, jo li dic inspiració divina, però se li diu inspiració artística, i aquella inspiració artística no és d'este món, és d'una altra banda. Llavors, jo demanaria a la gent que, com ens van ensenyar quan érem menuts en la religió catòlica, que en cap moment aquí jo parlo de religió, de pels matins resar a Jesús, però qui diu resar a Jesús és meditar, i qui diu meditar és demanar-li a l'univers, pues lo que tu cregues, sobretot lo que li vulguis demanar a l'univers, li demanes en benefici de tots. No pots demanar... O sigui, el nostre ego mos ocupa la nostra ment i els nostres sentits, llavors desconnectant de la nostra ment i desconnectant dels nostres sentits, connectes en la ment universal, i la ment universal te dona una pau, i et diu, molaria que ara fessis un programa de ràdio que parlés de que la sortida està cap a dins, doncs això m'ha vingut avui escoltant la ràdio, i la frase ha brillat molt, o sigui, me l'ha dit algú. I jo apostaria que creguéssiu més en la intuïció i en els somnis, és on està la resposta d'aquest equilibri universal que t'explica què és el que et farà més feliç a la vida. Llavors, jo ara mateix he acabat un curs de profe d'institut i he tancat els ulls i he dit l'any que ve vull repetir o no vull repetir. I no me contesta. Doncs jo no sé si al setembre m'interessarà repetir. Jo crec que sí, la meva ment d'aquí, el meu ego me diu que sí. Però si estic cridat per a una altra missió i me demana que faci coses, hi ha llocs en què m'han dit que igual me tocarà viatjar i per això vaig comprar una furgona,
perquè m'han arribat inputs per ahí que em tocarà viatjar, però no sé si em tocarà este any o l'altre, jo crec que per pagar la furgo hauré de treballar de profe, Però que viatjaràs. Home, si ets profe tens 2 mesos per anar en cotxe. Tinc 2 mesos per anar en cotxe. I no res, en un principi volia dir que desconnectem de la nostra ment personal i connectéssim amb la ment universal, amb la ment de la vida, i la ment de la vida ens donarà idees amb el benefici de tots, o sigui, que no prenguéssim més decisions de jo ara arreglaré este jardí per putejar el veí. Hòstia, no, arreglaré el carrer perquè tots els veïns veuen que el carrer està net. O no, vindrà a la ràdio només si cobro. Pues no, pues a vegades me diuen, vols vindre a fer una actuació i faig és benèfica o és cobrant? Intento sempre que sigui cobrant, però si algú me demana una actuació benèfica, pues jo tanco els ulls i si se m'obre el pit, pues ho accepto i veig gratis. O sigui, crec que una de les receptes també seria que donar és el mateix que rebre i donar hasta que sofrisques, o sigui, no donar el que et sobra. I les coses importants realment no s'acaben, o sigui, no estem parlant de donar diners, perquè clar, si dones diners se t'acaben els diners. És acompanyar un malalt, anar a veure una mare, anar a veure un familiar que està sol, és dedicar-li un temps que tu no el necessitaves i li farà molt bé a aquella persona i més o menys fins aquí volia arribar. Doncs aquí hem arribat. Fins aquí hem arribat. Moltes gràcies. Ha sigut un verdader plaer. He après moltíssim, perquè me tenia que ordenar les idees abans de vindre aquí. Però ja estan ordenades. Jo m'he tinc que ordenar avui. Tinc el cap molt desordenat. Ja t'ho dic jo, però m'has fet feliç al vindre aquí. Jesús, que passis molt bon estiu. Bon estiu. I ens veiem la temporada que ve. Sí, estiré esperant-ho.